Així comença. Tens un buit a la ment. Què vols? Ningú és exactament el que sembla. Res no és igual ara. El comandant Sinclair ha estat traslladat. Per què no elimines tot el planeta Narn, ja que hi ets? Veig una gran mà estesa a través de les estrelles. Qui ets tu? Avui el president Clark ha signat un decret declarant la llei marcial. Aquestes ordres ens han obligat a declarar la independència. Armes, provisió... Deixeu-vos estar de vestits de protecció i feu alguna cosa. Tu ets el que va ser. Si vas a Zahadum, moriràs. Per què ets aquí? Tens res perquè valgui la pena viure? Quan penso en la meva preciosa ciutat en flames. Dos gegants lluitant. I ara tocava el dos de la galàxia. Hem vingut per detenir el president Clark.